Fa gairebé 3 anys, l'Òscar, agent de la policia local de la Garriga, va proposar a l'Ajuntament crear una unitat muntada al cos. La idea va agradar a l'alcaldessa i la policia de la Garriga es va convertir en una de les 3 de tot Catalunya amb unitat muntada. Sí que és veritat que quan et trobes en cursos o amb altres companys, amb altres policies, doncs crida l'atenció, no?, que un poble com la Garriga doncs, podríem disposar d'això, no?, d'una unitat muntada i en principi nosaltres creiem que és un privilegi. No hi ha despesa per part de l'Ajuntament ni en tenir, ni en comprar, ni en mantenir cavalls. Això ho fan els seus agents amb els seus cavalls i bé, doncs ens dona aquest toc doncs, diferent. A part de fer tasques de representació, els 4 agents que formen la unitat surten a patrullar 2 cops al mes. Ho fan tant per barris com per zones rurals. Bon dia. Bon dia. Què tal, com va tot per aquí? Por aquí va bien. ¿Va bien todo por aquí? Sí, hombre. ¿Sí? De momento. Bueno, estaremos patrullando por esta zona. Cualquier cosa, ya saben, nos llaman. Quan fem zones rurals, es podem ficar per on vulguem, teòricament. Val? O sigui, hi ha llocs que no es poden accedir pels camins que hi ha, o que sigui amb els vehicles tot terrenys o les motocicletes, doncs amb el cavall sí que podem accedir, molta més facilitat. L'Òscar, a més, entrena i competeix en doma clàssica. Aquest dissabte, amb un agent de la Guàrdia Urbana de Barcelona, demostrarà les seves habilitats en un acte benèfic a la Garriga. Recolliran donatius per la planta d'oncologia infantil de l'Hospital Sant Joan de Déu de Barcelona. Degut a les retallades que hi ha hagut, no?, i que necessiten mitjans també per la investigació, la medicació, concretament d'aquesta planta, i que estan havent-hi bastants problemes, i vam decidir crear un acte, val?, una mica exclusiu, perquè no es sol fer. L'actuació serà gratuïta, però es faran activitats paral·leles per recollir els diners. La cita és dissabte a les 5 de la tarda a la plaça dels Tres Tombs de la Garriga.